quan parlem de l'economia del coneixement, segurament la gran troballa, el factor més interessant que tenim és que és l'economia del talent. És el talent la matèria prima. Per tant, el que cal veure és com d'alguna forma articulem el nostre sistema educatiu, professional, per tal d'assegurar que el talent es desenvolupa de la millor forma. Volia incorporar al principi de la meva intervenció, i sabent que l'Òscar parlaria del CD, jo he anat al World Economic Forum, 12 pilars de la competitivitat de les nacions i de les regions, i dels 12, 4 depenen directe, en primera instància, o indirectament del sistema educatiu o del sistema d'educació. Dels 4 bàsics, que és infraestructures, macroeconomia i institucions, hi ha un clau que és el de l'educació primària. El posen com un dels pilars. Per tant, hi ha dels bàsics un dels 4. Dels 6 d'eficiència, que parlen d'educació superior, de mercat laboral i sobretot també de tecnologia, per tant, capacitat de ciència i tecnologia dels territoris. I per tant, el sistema educatiu, si entenem per extensió el sistema universitari, també resol incorporant ciència i tecnologia a l'entorn. Per tant, primer missatge, dels 12 pilars, 6 són i depenen directe i indirectament de l'educació. Si volgués llançar un missatge clar de què és l'economia del coneixement, i aprofito alguna part d'en Richard Florida, però la situo amb 3 T's: talent, tecnologia i territori. Incorporaríem 3 elements crítics, que un és talent emprenedor, és un missatge profund, però sobretot és el que assegura que jo no sé si al final algú en contractarà o no, però el que sí que sé és que si jo creo una iniciativa empresarial o creo una organització, seré capaç de crear riquesa al meu país, segurament la crearé per mi i la crearé per aquells que treballin amb mi. La pregunta és, estem creant condicions a les escoles per desenvolupar aquest esperit emprenedor de forma de facto? Un emprenedor que al cap i a la fi pot ser emprenedor social o pot ser emprenedor empresarial, però emprenedor. El segon element és knowledge base. Vocació científico-tecnològica, capacitat de sofisticació del coneixement. Ja sabem que al final aquest talent serà i estarà insertat professionalment o desenvoluparà treballs sofisticats si realment té una capacitat científico-tecnològica diferencial. El tercer element amb el talent és global, global, global. Estem creant ciutadans globals que viuen a Barcelona i que escullen quedar-se a Barcelona o a Catalunya o anar-se a un altre lloc del món, però són ciutadans lliures. Que no tinguem ciutadans locals que es queden aquí perquè són hostatges de les seves incapacitats o incompetències. I perdoneu que parli i expressi de forma tan clara. Per tant, la creació de talent global vol dir que hem de desenvolupar experiències explícites de ciutadans globals a les aules. L'economia del coneixement també parla de la tecnologia. La tecnologia la podríem desenvolupar en 3 elements. Com ens heu donat el codi 3, i he repetit i m'he replicat 3 vegades de tot. Primer, tecnologia com a cultura. El tsunami digital de nens i nenes que estan pujant ja estan instal·lats a la cultura digital. Segurament el problema som els immigrants, nosaltres, analògics, que ens hem instal·lat en aquest món digital i que, bueno, mica en mica anem fent algun tuit i anem desenvolupant el Facebook, però ja estan totalment instal·lats. Tecnologia és productivitat, perquè talent i tecnologia fan productivitat. Per tant, cal assegurar que estem desenvolupant talent que està interactuant amb tecnologia per assegurar, òbviament, aquesta productivitat, bé sigui empresarial o bé sigui d'àmbit social o d'administració pública. I per últim, innovació, innovació, innovació. La tecnologia és un driver d'innovació, en procés i en producte. Per tant, estem fent partícips als nois i noies de processos d'innovació. Últim element de l'economia, territori. Quin territori? Hem parlat de talent, hem parlat de tecnologia, parlo de territori. Territori local. L'escola ha de clusteritzar-se, ha de ser partícip de cadenes de valor, ha de ser partícip de la comunitat amb la que viu. Per tant, aquí no m'estendré. Però l'escola també ha de ser un gran connector amb el món. Perquè al final Catalunya serà, si és el món. I per últim, territori local, territori global, territori de cloud, el núvol. El núvol serà el nou espai de viure, de treball i d'intercanvi. Els nois ja viuen al núvol. L'altra cosa és com vulgueu viure. La història és, estem instal·lats al núvol? Estem realment generant processos, interactuant, connectant-nos via Skype, compartint el Dropbox, fent molt més eficaç la nostra relació? Per tant, primera proposta, aula-empresa.
Creeu l'aula empresa a totes les escoles d'aquest país. És fàcil, perquè hi ha empresaris a tots els territoris. Per tant, que hi hagi un empresari que sigui el responsable d'assegurar que l'essència de l'empresa està en l'agenda de l'escola. Segona proposta, aules globals. Trenquem el mur de l'aula. I aquí hi ha iniciatives, i són reals, del Connecting Classrooms i de més, iniciatives hiperinteressants. Podem connectar una aula a una aula de Scotland, una aula de Brasil, una aula de Xina. Hem de fer nanos globals, nens i nenes. Per tant, aules globals, avui en dia el cost és zero. És Skype, és zero, el regalen. I per últim, és projectes emprenedors. Assegurem que els nens i nenes assumeixen rols d'emprenedoria, sigui social o sigui empresarial, però que es comprometin amb la transformació, que sàpiguen què vol dir recursos, objectius, implementació i avaluació. Quan parlem d'un producte com és l'educació, doncs no és claríssim, no? Perquè ja sabem, quan parlem de rendiment de les inversions, que hi ha el rendiment econòmic, el que es pot calcular fàcilment en euros, i hi ha una altra cosa, que és el rendiment social, que no es pot calcular fàcilment en euros. I per tant, jo crec que una primera cosa és que hem d'acceptar amb humilitat que parlem de fenòmens que són difícilment mesurables a la comptabilitat. Què diuen els que fan antropologia econòmica quan estudien el comportament de les societats, o aquesta part del nostre comportament, de la nostra vida social, que té a veure amb el crear i distribuir riquesa? Ens expliquen que hi ha tres lògiques. Una primera lògica és la lògica del mercat. La lògica del mercat sí que ens determina el que valen unes coses en funció de les capacitats de produir-les i de les ganes de comprar-les. Llavors, pel que fa a l'educació, què ens diu el mercat? Doncs el mercat ens diu que hi ha alguns productes educatius que tenen una rendibilitat econòmica clara, alguns MBAs, no?, d'algunes escoles que saben que hi ha alumnes o pares d'alumnes disposats a pagar bastants diners perquè el seu fill o la seva filla tingui un determinat màster que segurament li donarà un rendiment amb ell o amb ella al llarg de la vida. Però de moment el rendiment per l'escola que ha fet aquest màster és clar, perquè hi ha algú disposat a pagar. La segona lògica és la lògica de l'autoritat. L'autoritat, que vol dir l'exercici del poder polític en els fenòmens econòmics. El poder polític diu, interpretant la voluntat de la gran majoria dels ciutadans, hi ha d'haver una bona educació per a tothom. I amb aquesta lògica de l'autoritat diu que tothom, tant si té fills com si no té fills, paga impostos i que una part d'aquests impostos aniran a sufragar la despesa en educació per tots. En el costat del mercat i de l'autoritat hi ha una tercera lògica que ens ajuda a entendre perquè les coses van com van en el món econòmic i que si imprescindim ens quedem orfes d'una part de les explicacions, que és la lògica que en antropologia en diuen de la tradició. Hi ha coses que es fan perquè hem vist que funcionen, el qual no vol dir que aquestes coses no vagin canviant i siguin sempre les mateixes, però amb aquesta lògica els pares tenen cura dels nens perquè saben que aquests seus nens tindran cura dels que vindran a la generació següent. Quan es parla d'educació, doncs es veu que va molt més enllà, no és només l'educació a l'escola, els pares fan tasques educatives pels seus fills, però també moltes institucions culturals dediquen una part de la seva energia, una part dels seus recursos a l'educació, en el sentit més ample. El benestar del que gaudim s'explica en part per la renda disponible calculada, insisteixo, en euros, i en part per aquestes altres coses de les que disposem i que no estan pagades ni calculades ni privadament ni públicament. Jo hi he pensat una mica més des del costat de quin tipus de consumidors l'educació genera. Doncs un bon sistema educatiu penso que genera uns ciutadans
que seran o serem capaços de viure més sòbriament. El consum de cultura, i aquest també és un raonament estrictament econòmic, és d'aquests consums que es defineixen com addictius. Què vull dir amb això? Que una societat on hi hagi bastantes persones que disfruten dels concerts, del teatre, de la lectura o simplement de la conversa i de passejar, és una societat més sostenible que una societat on el lleure sigui anar a comprar. Les propostes, doncs, de posar el focus en els bons exemples, no? Posar els focus en aquells mestres que són capaços d'aguantar la pressió d'una situació especialment dura en moments en què hi ha restriccions econòmiques. I en moments on hi ha restriccions econòmiques, si estem d'acord, i molts estem d'acord, en que l'educació és prioritària, acceptar que es desviïn recursos econòmics de segons quins apartats i que se'n vagin aquests recursos cap al sector educatiu. Vull començar referint-me a una evidència que presenta l'anuari, que és aquesta anàlisi de l'encaix entre l'oferta formativa i l'estructura laboral del país. Jo tinc bastanta por amb aquest tipus d'indicadors sobre l'anàlisi de l'encaix. Primer de tot, perquè si ens mirem quin és l'encaix entre formació i demanda del mercat, entre el que li oferim amb graduats i demanda del mercat, primer assumim que hi ha un òptim, que el podem mesurar i que podem mesurar la distància respecte d'aquest òptim. I després, quan t'apropes metodològicament a mirar això, te n'adones que hi ha fotiment d'indicadors diferents que podríem mesurar el nivell d'encaix. Nosaltres imaginem que un nivell de qualificació mitjà va en professions que són definides com a nivell de, que requereixen qualificació mitjana i que una persona amb aquesta qualificació s'hauria d'ocupar en una posició així. Però és així com funciona el mercat laboral? És realment així? És en tots els sectors així? És així al llarg d'una vida? S'ha d'anar en compte que són indicadors febles o molt controvertits en el metodològic i que tenen un perill que no podem evitar, que és confondre la dimensió analítica de la normativa. Si hi ha desencaix, vol dir que haurien d'encaixar, i aquest és el supòsit que em permeto negar. No hem de fer encaixar el nivell de qualificació del nostre mà d'obra amb l'estructura del nostre mercat laboral. No ho hem de fer. Per exemple, nivells de qualificació baixos. Era d'ESO cap a baix. No necessitem un 30% de gent així, necessitem un 0%. Aquest és l'objectiu que s'ha marcat Corea. No vol dir que desapareixeran les feines en el mercat laboral que no requereixen qualificació. L'objectiu és que no tenim gent sense qualificació. Okay? Un segon aspecte, la gent amb un nivell de qualificació mitjana. Aquí necessitem que tota la població, com a mínim, tinc una secundària superior. I el més important de tot, que tenir una secundària superior, cosa que no passa en aquest país, et garanteixi l'accés a la formació al llarg de la vida. I finalment, respecte al nivell de qualificació avançat, el repte que ens plantegem, el repte que es plantegen els països líders i que li recomanen els organismes internacionals és expandir els nivells de qualificació avançat tenint clarament present que han d'optimitzar la rellevància d'aquest nivell de qualificació avançat, és a dir, el retorn que en treu de la societat de tenir gent molt preparada. I és sobre aquest aspecte que em permeto fer les propostes. I per tant, canviaria una mica el vocabulari des de l'encaix cap a la qüestió de la rellevància o de la pertinença de la formació, i en concret, com millorar-la a partir de polítiques de vinculació del món de la formació amb el món de la producció i amb la societat. I sobre aquestes polítiques de vinculació, permeteu-me que em refereixi a tres en concret que se'ns demanaven. Una és incrementar la capacitat del nostre sistema de formació per donar resposta a les necessitats de l'entorn productiu. Segon aspecte, evidentment, nosaltres no estem únicament per respondre. Des del sistema de formació es pot contribuir de manera decisiva
a canviar el model productiu, a liderar canvis, no únicament a tenir un rol passiu respecte a l'economia i la societat. Finalment, si volem atendre aquestes dues responsabilitats, aquestes dues tasques, aquesta capacitat de respondre, de ser dinàmics, aquesta capacitat de contribuir en el disseny d'un horitzó, d'un canvi productiu, d'un model de societat al que contribuïm, necessitem tenir capacitat instal·lada de diagnosi i de prospectiva per identificar les problemàtiques, les barreres i proposar solucions. Ara estem en la crisi econòmica i es parlen de les retallades a l'educació. És més greu que això. És a dir, hem de tenir un coneixement molt bo sobre com estem gastant els diners públics per saber que realment estem tenint una capacitat d'incidència en el benestar de les persones, que estem contribuint decisivament al desenvolupament econòmic i social del país, perquè a la fi ens passaran comptes i ens diran: aquesta inversió d'educació, com us l'esteu gastant? Teniu capacitat per saber quines eren les decisions correctes que heu de prendre i les esteu prenent? Quin és el grau d'efectivitat d'aquestes decisions? I no crec que estiguem en aquesta situació de poder respondre efectivament a aquesta pregunta.